sí, també ha hagut activitats a Almàssera, Algemesí, Cullera, Oliva, Quart de Poblet, Benifalín, Benimeli, Elda, Penàguila, Port de Sagunt, Sac, Salou i Castelló. Bueno, en nom de Pobresa Zero i de la Coordinadora Valenciana d'ONGs, volem donar-vos a tots i a totes gràcies. Gràcies per la vostra participació, gràcies per la vostra implicació i gràcies per exigir aquesta vesprada, igual que a moltes ciutats de l'estat espanyol i a moltes ciutats del món, menys paraules i més fets contra la pobresa mundial.